Amb aquest sentit acte, l'Ajuntament de Pollença ha volgut retre homenatge a 8 dones mestres que han dedicat la seva vida als infants pollencins, ara ja adults i en càrrecs de responsabilitat. Començant per ell. Dones com Maria Martorell, que als seus 93 anys recorda com va poder ser professora d'infantil, música i francès després de molts sacrificis. Hi havia gent que estava al contrari que educàssim, perquè no hi havia números suficient a l'institut i me'l varen denunciar. Antònia Maria Bausà, professora d'educació física, cuina i confecció. I a pesar que l'ensenyança té coses que són dures, és molt enriquidora. Les 8 mestres varen ser presentades una per una. Té actualment 74 anys i una energia desbordant. Com tothom sap, és religiosa de l'acredità. He estat un poc nerviosa quan t'han vengut i això, però molt bé, molt bé. Considero que sí, ja arribava l'hora que a la dona li donessin una mica de realce, no? I després adreçaren unes paraules al nombrós públic que omplí la sala de plens. En aquesta edat, per rebre una gràcia com aquest, emociona. Antònia Bausà, Maria Borràs, Maria Martorell, Francisca Barceló, Magdalena Cifra, Antònia Ventallol, Catalina Ribas i Antònia Orell són les primeres dones guardonades per l'Ajuntament de Pollença en el marc d'un reconeixement que vol fer l'àrea d'igualtat cada any en la creació del guardó Clara Hammer. I aquest carrer de Palma du a partir d'avui el nom del pare Sebastià Arrom. És el carrer que condueix al col·legi Sant Josep Obrer, que va fundar, i que fins ara duia el nom de Mare de Déu de Montserrat. D'aquesta manera, l'Ajuntament, en col·laboració amb el bisbat, ha volgut retre homenatge al pare Tià, que va morir el 2017 després d'una vida entregada a l'educació i a les persones del barri.